Si vols veure un gran musical, vine al Victòria, fan escaramuix, un espectacle... Ui, frufru, que ens han enxampat. Doncs res, això, que estem al Teatre Victòria fins al 9 d'abril fent escaramuix. Doncs m'han dit que per què heu de venir a veure escaramuix i, bueno, està clar, no? Heu de venir per veure'm a mi, que com veieu, surto molt a l'obra, eh? Bueno, ara no surto, però bueno, tinc un paper molt important i, bueno, sense mi l'obra no té cap sentit, ja ho podem sota el marquès, escaramuix, no té res en comparació, així que espero que em vingueu a veure i quan surti a saludar m'aplaudiu molt, així que moltes gràcies. Doncs heu de venir a veure Escaramuix perquè són les últimes setmanes i indiscutiblement ha estat el millor espectacle de tota la temporada. Ana Rosa, és això? Hola a tothom, estem al Teatre Victòria amb Escaramuix i és per molt poc temps. Ens queda fins al 9 d'abril. Després no digueu que us heu perdut o que no heu avisat. Ho hem avisat, aquí estem, esperant. Aneu tard. Anem-hi. Que per què heu de venir a veure Escaramuix? Doncs mireu de venir a veure Escaramuix perquè és un espectacle que té molts factors que fan que sigui un gran espectacle, no? L'escenografia tan espectacular, els vestuaris, un color viu que li donen els actors i les actrius, les espases que tenen moments que fan que t'aixequis de la butaca, té com molts... El barco és preciós. No, això era Maricel. El barco. Això és tot. Escaramuix, nanino. Doncs heu de venir a veure Escaramuix, perquè els actors són molt bons, la majoria són de comarques. Un espectacle musical de creació que només fa uns mesos no existia i d'aquí poquetes setmanes s'haurà acabat. Per tant, veniu a veure Escaramuix perquè és irrepetible. Veniu a veure Escaramuix perquè serà el millor regal que li podreu fer a la vostra dona i a la vostra sogra i a vosaltres mateixos també. Doncs veniu a veure Escaramuix per passar una bona estona i disfrutar d'aquesta música tan fantàstica. Domine, non sum dignus, ut intre subtectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. O sigui que tant si has fet la catequesi com si no et pots perdre Escaramuix. Heu de venir a veure Escaramuix perquè és un espectacle que ho té tot. Té amor, aventures, romanticisme, espases, música, i van la banda i un barco. Versalles està de moda. Per això el meu amic Wagner Guinovar Bozzo i jo hem muntat Escaramuix a Casa la Victòria. Si no sabeu el que és un espectacle d'art total, veniu al Paral·lel. Hola, m'agradaria que vinguéssiu a veure Escaramuix per disfrutar d'un vestuari estupendo, unes perruques i uns postissos que els ha fet l'Eva Fernández i que estan molt bé. Veniu. Ai, mira, veus aquesta perruca? Veus? Això també ho ha fet l'Eva, això, i la barba i el bigoti. Perquè... Heu vist mai una petxina de 2 metres? Que no? Heu de venir a veure Escaramuix, no només per veure aquesta meravellosa petxina, sinó sobretot per veure què hi ha al seu interior. Doncs heu de venir a veure Escaramuix perquè per les lluites d'espases, per la música del mestre Guinovar, per la comèdia i per l'amor. Veniu! Heu de venir a veure Escaramuix perquè passaran molts anys abans no torni a haver un espectacle tan gran com aquest. Us